I és que avui, que és Dia de Reis, toca parlar de teatre, per què no? Perquè què millor per fer un dia com aquest, un vespre com aquest, que anar al teatre o que regalar entrades per anar al teatre? Avui us volem fer un suggeriment de cara a les pròximes setmanes. Dins del cicle Viu al Teatre, que es fa al Poliorama de Barcelona, arriba a partir de diumenge de la setmana que ve el muntatge Racons, més enllà d'un viatge. És un muntatge que ens proposa fer la volta al món molt còmodament, sense aixecar-nos de la butaca. Ens acompanyen l'Ariadna Matas i l'Elsa Lluc, que són les actrius fundadores de la companyia Tanaka Teatre. Ariadna, Elsa, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola. Benvingudes. I han vingut amb el director de la cosa, perquè, clar, hi ha un control de qualitat. Miquel Àngel Ripeu, bona tarda, també. Hola, què tal? Bona tarda. Esteu nerviosos o falten massa dies encara per posar-se nerviosos? Bueno, comencem. Sí. Jo ahir vaig començar a posar-me una mica... Ahir, concretament? Sí. Per què ahir va passar? Perquè ahir vam acabar molta feina d'aquesta que no ens agrada fer, molta de producció i molts temes aquests, i aleshores de cop i volta diu, ah, ara hem acabat això, ara m'he de centrar en el que realment sé. El següent pas ja era. Sí, i per això em vaig començar a posar una mica nervi. I avui que feu entrevista a la ràdio és un pas més. Doncs sí, que vulguis que no. Calla, que això va de debò. Sí. Però és bo que les actrius es posen neguitoses. Perquè si no hi ha nervi, després no hi ha qualitat. T'he vist una mica dolent aquí. És bo ara que no sóc jo el que actuo, que siguin elles els que passin. És bo veure un patir allà. Escolteu, això comença el dia 15, que és diumenge, i és on es podrà veure durant... 4 diumenges, no? Sí. A 12:45 del migdia. Per tant, estem parlant d'un espectacle, no direm infantil, direm per tots els públics. Quan diem per tots els públics vol dir que els pares i tiets també disfrutaran d'aquesta obra o potser diran, mira, nens, aquí a la sortida m'ho expliqueu. Nosaltres sempre intentem que tots els espectacles també siguin pels pares, pels tiets, perquè fem molta broma, juguem molt amb humor absurd i llancem moltes bromes als adults, també. Creiem que si ells ho passen bé, doncs els nens també... Què és Racons? M'ho explica una mica? Jo crec que Racons és una forma de dir que allà on vagis de viatge sempre pots trobar una bona història, una bona llegenda, un bon conte, no? No només a la gran plaça o al llibre més important del lloc on vagis, sinó una bona història te la pot explicar doncs el cuiner del restaurant que visitis o el nen que juga a la pilota al parc o qualsevol persona, no? Qualsevol racó. Ens explicareu històries o contes que venen de diferents racons del món, no? Sí, us explicarem exactament tres contes. Tres contes. Un conte que ve de l'Índia, un conte de Tailàndia, una dolça història, i un conte de Costa d'Ivori, de l'Àfrica. De fet, els contes m'han dit que els explica la Rita, que està esperant un vol que ha de sortir i no surt, allò que no li ha passat mai a ningú. No, a l'aeroport no passa. No passa mai. Així avisem els infants els que els espera quan viatgin. I els adults se sentiran identificats. Sou dues actrius, però de personatges al damunt de l'escenari en una hora, em sembla que m'han dit que n'hi ha 23, no? Sí. Això deu cansar una... Deu cansar una mica, no? La veritat és que cansa molt. Si acabem esgotades. És com si féssim la marató, quasi. Però bé, ho suportarem. Entre personatges, titelles, perquè aquí hi ha una mica de tot, entenc, no? Sí, tenim màscares, personatges, de carn i os, amb vestuari, tenim danses, titelles... Sí, titelles. Danses del món. Sí, una mica de tot. Sí, jo crec que el més important que fan l'Ariadna i l'Elsa a l'escenari és ser el més canviants, el més versàtils que poden. I de l'hora, per tractar no només de crear aquells 23 personatges, sinó per tractar de crear situacions que no es viuen normalment, no? I tant, les situacions dels contes, les situacions d'un món de fantasia, i tal, que s'inventa la Rita i que de vegades doncs li expliquen a la Rita. Suposo que pels nens tants canvis són bons, no? Diuen que sobretot la canalla d'ara, que estan tan hiperestimulats, necessiten allò. Un estímul constant no l'aguanten gaire estona. Nosaltres creiem que sí, i per això adaptem el teatre als temps actuals que es viuen, que veuen la televisió i tenen mil inputs. Per tant, per què no el teatre... Clar, no serem tan canviants com a televisió, però perquè no podem. No. I tant. Sí, I ells estan capacitats per captar mil coses. I si se'n descuiden, se'n passen quatre, doncs ja tornaran a repetir i la tornaran a veure. Vosaltres porteu molt de temps per això, fent espectacles per canalla, per dir-ho així, no? Fent una mica espectacles pedagògics que transmetin un missatge positiu i que quedi un pòsit després en el nen o la nena que ha vist allò. Sí, Tanaka Teatre neix a finals del 2007...
I des d'aleshores hem fet 4 espectacles. Aquesta és la nostra 5ª producció, és la producció més gran, diguem, de tots els que hem fet. I sempre procurem que això, que tot el leitmotiv de la companyia és rescatar contes d'arreu del món, intentar transportar-los, contes exòtics, contes d'aquí, d'allà, de prop i de lluny. Fent aquesta mena de teatre, m'imagino que aquestes festes deveu haver tingut feina, no? Vull dir, a part d'estar preparant això... De fet, Nadal i Sant Esteve vam treballar. No vam poder dinar amb la família, però bé. Nosaltres tampoc, eh? No, el dia de Sant Esteve... No me'n parli, que me'n recordo un cardo al laxament. Vam haver de dinar tots junts el dia de Sant Esteve i com nosaltres. I encara tenim malsons alguns pensant en allò. Escolta'm, Tanaka Teatre, us volia preguntar per aquest nom. D'on baixa aquest nom? D'on surt? Algú podria pensar que és un Tanaka mal escrit i no. No va per aquí. Tanaka és una crema que s'extreu d'un arbre, de la Tanaka, de Birmània, típicament d'allà. És una crema que es fa una pols a partir de l'arrel i és una crema que es posen els nens i les dones a les galtes per protegir-se del sol i com a maquillatge. Però antigament la Tanaka era símbol de noblesa i de puresa. Per això també és un element que a nosaltres ens agrada, pel punt d'exotisme i pel punt del missatge que té. Abans no marxeu, feu una mica l'anunci, va. Provoqueu els oients de la Buitoca perquè tinguin ganes ja de comprar... Es poden comprar entrades ja? Sí. Perquè tinguin ganes de comprar entrades pel el dia 15, no perdes aquesta estrena. Doncs... Home, no sé si vol parlar la Rita i convidar... Ai, sí, sisplau, que parli la Rita, sí. És una cosa que se'ns acaba d'acudir. Sí, estaria bé. Bé, doncs que si em volen veure a mi... bé, a mi, amb tots els meus amics, si volen conèixer una cuca de lluny molt especial... Ah, sí, la Hing Hong. O també volen conèixer el Rizzo Globoló. Hola, sí, aquí, allà estaré el poliorama dins d'una maleta, sí. Que potser a cap d'uns dies ja no volem tornar a veure més el Globoló perquè se les porta llarga. Doncs que ens vinguin a veure el dia 15, el diumenge al matí, a 1:15, i tenen 3 diumenges més també per venir-nos a veure. Queda feta la crida Ariadna Matas, Elsa Lluch, Miquel Àngel Ripeu, membres, director, actrius, en fi, aquesta mena de cooperativa teatral de Tanaka Teatre. Racons més enllà d'un viatge a partir del dia 15, 4 diumenges consecutius, al Teatre Poliorama de Barcelona. Senyors, senyores, molta merda. Gràcies. Gràcies. Gràcies.